Bona nit a tothom. Us donem la benvinguda al Centre Cultural de Valls. Ens retrobem una vegada més amb la complicitat de l'Ajuntament de Valls, amb la complicitat de la revista Castells, de TAC12 i de la xarxa de comunicació local. En aquesta nit de Castells, una nit sempre especial de retrobar-nos, de tornar-nos a veure i de preparar ja aquesta nova temporada castellera. Donarem 11 premis. En els pròxims 57 minuts donarem 11 premis que han triat 7 jurats diferents. Gràcies a tothom que ens acompanyeu avui aquí, en aquest Centre Cultural de Valls. Realment és un goig veure institucions, entitats, sobretot també colles castelleres, una vuitantena del centenar que té el món casteller. És un plaer retrobar-nos novament amb tothom. I sobretot també a aquella gent que avui no està aquí al Centre Cultural de Valls però que ens segueix mitjançant la televisió gràcies a aquesta retransmissió en directe que podeu seguir a les vostres televisions de proximitat o si no també podeu seguir mitjançant la plataforma La Xarxa Més. Aina Mallol, segueixes fent fotos, eh? Sí, sí, és que avui m'han dit que la nit de Castells gira entorn de la fotografia. Sí, correcte. Serà molt protagonista i dic, saps què? Portes tot el dia. No, sí, però és que m'estic fent el meu àlbum d'estrelles de la nit de Castells. Àlbum d'estrelles? Sí. O sigui, àlbum de cromos. Déu-n'hi-do, eh? Molt bé. Res, em queda l'alcaldessa i el punt exòtic, eh? El que hagi... Un moment, perquè m'han dit que estan aquí els de Madrid. Colla castellera de Madrid està aquí. Home, molt bé. Gràcies, que bé. Me'n vaig amb ells. No, no. Foto, alcaldessa i vinc. Vinga. El que tu vulguis, Aina Mallol. El que tu vulguis. Benvinguda també a la colla castellera de Madrid, efectivament. Va, això de l'Aina té una explicació, és veritat, perquè, com veieu també en el decorat, avui, aquesta gala, aquesta 17a edició de la nit de Castells, gira al voltant de la figura d'un fotògraf vallenc il·lustre, que és en Pere Català Roca. És l'eix vertebrador d'aquesta gala. Va néixer a Valls el 1923, va morir l'any 2009, i formava part d'una nissaga familiar molt vinculada al món de la fotografia. El seu pare era Pere Català Pic i el seu germà Francesc Català Roca. Va ser fotògraf i historiador amb Francesc Català Roca. Fotògraf de referència en matèria castellera i va publicar també diferents obres al voltant de la història del nostre país. Quatre detalls importants. El 1975 va ser l'impulsor del Museu Casteller de Catalunya. Entre d'altres reconeixements, va tenir la Creu de Sant Jordi, va rebre la Creu de Sant Jordi l'any 1985 i el 2009 va rebre, precisament en una nit de Castells, a títol pòstum, el Premi a la Trajectòria. Va morir uns dies abans, quan el jurat ja li havia concedit aquest reconeixement a la persona que avui es mereix un reconeixement i un homenatge, Pere Català Roca. Ja tinc bastant complert l'àlbum, no em queixaré. Si portes tot el dia fent fotos. Tot el dia porta fent fotos. El primer premi de la nit de Castells és l'estrena. És el Premi de Fotografia Pere Català Roca, que des d'avui distingirà a un fotògraf o una fotògrafa que hagi destacat per les seves aportacions a la fotografia de temàtica castellera. L'atorga la regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Valls. Clar, correcte, i per això anava a dir que lliuren el premi Joan Ibarra, que és el regidor de Turisme de l'Ajuntament de Valls, i Rafael Català, que és fill de Pere Català Roca, que ens acompanya avui a l'escenari. Rafael, deixa'm fer-te una pregunta ràpida. Què representa per la família que la nit de Castells estreni un premi amb aquest nom, Premi de Fotografia Pere Català Roca, més venint de fa unes setmanes que la plaça del Museu Casteller és la plaça Pere Català Roca.
Home, aquí s'uneixen dos temes capdals. Un, l'ofici de fotògraf, perquè ser fotògraf és un ofici que mereix un reconeixement i ho hem de recordar cada vegada, i la passió pels castells, i de retruc, la passió per Valls i la cultura catalana. I que duri molt de temps. I que avanci. I que avanci. Gràcies, Rafel, per acompanyar-nos, perquè és el moment que entreguin el guardó. Aina. Sí, perquè la primera edició del Premi de Fotografia Pere Català Roca és per David Oliete Casanova. Recull el premi David Oliete Casanova. Felicitats. Merescudíssim, David, merescudíssim. Primer premi Pere Català Roca. David Oliete, merescudíssim. Poseu-vos aquí davant, aquí ho veieu, sí. Aquí. Doncs us aquí. He fet una marqueta, perquè no? se'ns escapen. Sí, fem la fotografia, aquest és el primer premi de la nit, Premi de Fotografia Pere Català Roca. Una imatge fantàstic. Molt bé, per cert... Ells van comentar la jugada. Sí. David. Tu no marxis, David. No, ja gràcies. Està. És que estava mirant, és que estrenem els premis d'enguany. És una faixa brodada, Premi de Fotografia, ho dic perquè ets el primer que t'emportes aquest premi, que l'ha dissenyat i l'ha creat la vallenca Bet Roca, de Cala Candelera. Vull dir que felicitats. Gràcies, David. De Cala Candelària. Cala Candelària. De les fotografies de Català Roca a les fotografies d'Oliete Casanova. Seguim amb un clàssic. Molt bé. Aplaudiment, que merescut. S'ho mereix moltíssim. Claríssim. Aquestes imatges de David Oliete. Nosaltres seguim, Carles, amb un clàssic. Sí. Amb els premis Baròmetre Casteller, que s'entreguen des del 2015 i que premien les colles que han pujat un pis al seu nivell històric i les més completes en cada categoria, i està patrocinat per Estrella Damm. Lliuren el premi Carles Esteve i Sara Suriol del Baròmetre Casteller i Josep Ràfols de l'empresa Pallissa Ràfols. Aquests guardons tenen una doble fórmula, gràcies per acompanyar-nos, tenen doble fórmula. Per un costat, el trofeu un pis més per a aquelles colles que hagin fet un salt de pis, i per l'altre tenen les colles amb més gamma o gamma més completa de cada nivell, de 6, de 7, de 8, de 9 i de 10. Comencem pel trofeu un pis més. Dues colles noves de la gamma de 7, que són Castellers de l'Esquerra de l'Eixample i Castellers del Foix de Cubelles. Recullen el seu guardó. Poseu-vos aquí davant. Poseu-vos aquí, exacte, que us facin la fotografia amb ells. Lliuradors i pis més, colles de 7. I així us fem la fotografia, que quedeu guapetes i guapets. Sí, perquè aquest, com dèiem, els premis Baròmetre no s'acaben, sinó que premiem a les colles també amb la gamma més completa. Trofeu a la colla amb més gamma de 6, Castellers de Sant Padó. Podeu anar pujant. Trofeu a la colla amb més gamma de 7, Colla Castellera Jove de Barcelona.
Trofeu a la colla amb més gamma de 8, Moixiganguers d'Igualada. Trofeu a la colla amb més gamma de 9, Castellers de Vilafranca. Quina ara, gentada, sí. Quina gentada, vinga, foto. Hem de fer puesto. Vinga, molt bé, fem un lloc de 8 i falta colla de 9, Castellers de Vilafranca. I ara fotografia de família, vinga. Mireu els fotògrafs i tots un somriure d'aquells de dir quina temporada que ens ha sortit més bonica. I un aplaudiment, no?, per tothom, no? Clar, clar. Felicitats. Moltes gràcies. Cap allà? Cap allà, cap allà. Us deixem sortir cap allà. Una gentada a l'escenari. Com ens agrada això, que hi hagi tanta gent a l'escenari? Molt bé. I comenten la jugada, oh, com va anar la temporada, bé, és tal. És que ara és temps de fer sí. No, no, ja ho hem fet aquí fa una estona, és veritat. Som-hi. Bé moment ara del seguit. Moment casteller de la temporada que premia un castell realitzat la temporada anterior que per la seva dificultat, resultat o valor, mereix un reconeixement especial. Està atorgat pels cronistes castellers. Lliura el premi Òscar Sánchez, que és diputat de Promoció Social i Cultural de la Diputació de Tarragona, i David Prats, que és redactor de la revista Castell. Si us plau, accediu a l'escenari perquè és el moment d'entrenar aquest premi. Sí, perquè el moment casteller de la temporada 2023 és pel seu valor històric i pel seu simbolisme en el context de la colla, pel pilar de 8 en folre i manilles de la colla Joves Xiquets de Valls, Altafulla. Recull el premi Edu Toda, cap de colla de la colla Joves dels Xiquets de Valls. Felicitats. Aquest és el moment de la temporada que el teniu en pantalla. Pilar de 8 i pilar de 8, un de carn i os, l'altre, la figura històrica que hi ha a la plaça del Pou d'Altafulla. Li demanaré a l'Edu que no se'n vagi quan tinguin fetes les fotografies. Gràcies. Edu, t'he de dir que ja et veig més tranquil. Ara ja es mira tot d'una altra perspectiva, però suposo que en aquell moment de la temporada devíeu veure una escletxa per fer història. Sí, evidentment, la colla ho va demanar i així ho vam fer. Vam decidir fer història, era la nostra oportunitat de demostrar que aquí estàvem, que tenim un magnífic pilar de 8 i així ho vam demostrar. Doncs felicitats per aquest premi merescut. Moltes gràcies. I gràcies també a Òscar i David. Gràcies als tres per acompanyar-nos. Us deixem també marxar. I és que a la nit de Castell ja ho sabeu, que ens agrada reconèixer també a la colla de la temporada. Distingeix una colla que no és de gamma extra i que, a criteri del jurat, ha obtingut la millor evolució o ha destacat per un fet determinat en la darrera temporada. És un premi otorgat per les colles que han assolit construccions superiors d'altres de 9 en folre en la darrera temporada. Lliuren el premi Jordi Molinera, que és president del Consell d'Administració de TAC12, i Albert Bernet, director comercial de la companyia DAM a les comarques de Tarragona. És que em fa molta il·lusió. És que ens fa molta il·lusió. Ens fa molta il·lusió. Els haurem de dir que es moguin cap allà una mica. Sí, és veritat, perquè l'anunciarà la pantalla, la colla. Eh? Ens fa molta il·lusió que la colla de la temporada sigui aquesta. La colla de la temporada són els castellers d'Altafulla per haver descarregat el seu primer 2 de 7 i una àmplia gamma de castells de 7 en la temporada del 50è aniversari en el sempre difícil context al qual s'enfronten les colles de poblacions petites. El cap de colla és en Pol Monté i Jordi Molinera és membre dels castellers d'Altafulla, evidentment. Si us plau, poseu-vos aquí al davant per fer la fotografia. Hem de dir que ens fa molta il·lusió que els castellers d'Altafulla siguin la colla de la temporada, ho hem de dir així, i ara parlarem també amb el Pol.
perquè és la temporada del 50è aniversari. Han tingut anades i vingudes, Pol, com estàs? Felicitats. Pol, tinc la sensació que... Us feu estimar, però tinc la sensació que en aquest tram final de temporada us heu fet estimar més que mai. Bueno, sí, també hem tingut molta sort. Vam tindre molta sort el segon dia d'assaig, quan va entrar tot aquest munt de canalla que tenim nova, i això ja ho saben tots els companys d'altres colles castelleres, que això és la clau. I la clau és tindre gran canalla i ganes. La temporada dels 50 anys. Sí. Tot rodonet. Tot. No? Bé. Sí. Bueno, doncs el 51 a seguir. Exacte. No? I amb més ganes encara. Més? Bueno, intentarem, dispara, no? Dispara alguna cosa, va. Dispara. Home, almenys consolidar. Consolidar, això és molt important. Vull dir, els castells no són fàcils, i menys aquest castellà que hem fet, i tenim molta feina en que això sigui consolidat i pugueu portar moltes places. Porta bé l'alcalde? Bueno, podria posar una mica més de pasta. No pot acabar millor aquesta entrevista. Val, no, no, ja supereu. Gràcies, Pol, gràcies, Jordi. Gràcies, Albert, també. Pues ja, les coses clares. Les coses, m'encanta, les m'encanta. Les coses clares sempre. M'encanta. És el moment d'entregar... Ara els pròxims alcaldes ja sabreu, sí, el que diran les colles. No, ja sabeu. Al final no podran pujar. No, no, ja veuràs. És el moment d'entregar el Premi Ambaixador de Castells, que reconeix una persona o institució que, sense formar part del món casteller, s'ha distingit per difondre els castells més enllà del seu àmbit natural. L'otorga la revista Castells. Lliuren el premi Laia Castells, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Valls, i Jordi Roger, editor de la revista Castells. Gràcies també per acompanyar-nos. El Premi Ambaixador en aquesta 17a edició de la Nit de Castells és per a l'editorial Cossetània, per la immensa tasca duta a terme en l'enciclopèdia castellera, que ha constituït un element cabdal en la historiografia, la investigació i la difusió del fet casteller. Recullen el premi Jordi Ferrer, editor de Cossetània, i Xavier Brutons, coordinador de l'enciclopèdia. Felicitats. Moltes felicitats. I al moment de la fotografia veiem imatges de l'enciclopèdia castellera. Amb aquest nou guardó que també estrenem. Estrenem premis, estrenem guardó. Avui estrenes. I em estrenes. Sembla, vaig a fer-ho així a la distància. Ve un nou volum, no? Està a punt d'arribar, eh? A l'abril? Vindrà, Carles, vindrà. Enguany, eh? Enguany. Ja està, ja està. Gràcies, Xavier, gràcies, Jordi. Laia, també, gràcies, Jordi, gràcies. He aprofitat. Tu també, com demanen diners als alcaldes, tu també aprofites, no? Jo he aprofitat, com sé que ve un altre volum, sé de què va, però no ho puc dir. Ja està, no ho diré. Ja està, no fem espòilers aquí. Ja està, ja està. Escolta'm, des de fa uns quants anys també, unes quantes temporades, la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya, que vetlla per la promoció del fet casteller, però que també treballa cada dia per millorar la seguretat, entrega el premi descarregat. Distingeix la colla o les colles que s'hagin destacat precisament per la seva seguretat alhora que pels seus registres i ambició. Hi ha vídeo. Ho dic perquè espereu aplaudir. No, perquè esteu eufòrics i eufòriques, us veig. El premi descarregat és per Capgrossos de Mataró, per la recuperació... Bé, ara ha semblat aquell del concert del Nou, el del concert del Nou. Capgrossos de Mataró, per la recuperació de la gamma extra sense cap caiguda i per haver aconseguit afrontar la pèrdua d'una persona emblemàtica de la colla Capgrossos de Mataró. El premi Rubén Gaón, president de la coordinadora de Colles Castelleres, i acompanyen el lliurament Heidi Pérez, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Mataró. Recull el premi Víctor Pallarol, cap de colla dels Capgrossos de Mataró. Ara, ara.
Ara sí. Felicitat als capgrossos. Poseu-vos per la fotografia. Aplaudiment fortíssim per aquests capgrossos. Gràcies, Rubén, gràcies, Heidi. Però em quedo amb el Víctor. Víctor, escolta'm, una temporada complicada, però els capgrossos sou immensos i us aixequeu sempre. Sí, bueno, la història de la colla ens ha posat en molts reptes i està clar que ens hem anat sortint i aquest any ens ha tocat un altre repte. Tenia clar que ho superaríem, però està clar que al final la temporada ens ha portat cap aquí. Agrair a la coordinadora per l'entrega d'aquest premi, totes les colles del món casteller pel reconeixement i sobretot agrair-li a la R aquest premi per ella. Doncs a la R, abraçada immensa. Heu enviat un munt de petons al cel aquesta temporada, però estic convençuda també que la 2024 ho seguireu fent. Els reptes que venen, quins són, Víctor? Ara ja... Víctor, que l'altre dia vaig llegir una cosa que vaig dir, això, tot això vol fer? Ara digue-ho, aquí, davant de tota Catalunya. Home, és que ara aquí... No, està clar que els capgrossos hem de buscar trencar sostres, ja els hem anat trencant any rere any i la temporada 2024 buscarem trencar-los. No sé en forma de què, bueno, ja ho expliquem vosaltres, però esperem trencar-los ben aviat. Doncs nosaltres tenim moltes ganes d'explicar-ho. Moltes gràcies i felicitats. Felicitats, capgrossos de Mataró. És que vaig llegir una informació que van treure a Mataró, que parlava el Víctor dels castells i els objectius de la temporada. Repesqueu, si ho podeu trobar. És el moment de conèixer la plaça de la temporada, que reconeix una plaça castellera que hagi tingut un paper rellevant en la temporada anterior, fruit d'una diada significativa, o per la seva dilatada trajectòria. És un premi que atorga la revista Castells. Lliuren el premi a Adelaida Moya, directora general de Cultura Popular i Associacionisme de la Generalitat de Catalunya, i a Eusebi Camp de Pedrós, membre del Consell Assessor de la revista Castells. Si us plau. Benvinguts. La plaça de la temporada és... la plaça del Vi de Girona, escenari de grans proeses del món casteller i testimoni de l'expansió del món casteller cap al conjunt del país. Recull el premi Sergi Font, tinent d'alcalde de Gestió de Recursos i Atenció a la Ciutadania de l'Ajuntament de Girona i casteller dels Marrecs de Salt. Que això s'ha de dir també, s'ha de dir, s'ha de dir. Poseu-vos tots per la foto. Molt bé. Plaça del Vi de Girona, sobretot aquesta diada de Sant Narcís al mes d'octubre, però també proeses al llarg d'una dilatada trajectòria. Gràcies als tres. Gràcies, Sergi. Moltíssimes gràcies. Felicitats. Felicitats. Gràcies a Adelaida i a Eusebi. També moltes gràcies. Anem bé. Anem bé de timing. No patiu, que anem bé. Estàvem preocupats. Una mica, però... estàvem una mica preocupats. Són 11 premis, molta gent que parla, molts vídeos que hem de veure, tot. Anem bé. Des de la primera edició de la Nit de Castells, que va ser el 2007, hi havia algú el 2007 a la Nit de Castells? Que aixequi el braç. Ah, sí que hi havia gent. Ah, però repetiu. Heu vingut cada any? Cada any. Tenim algú fixe? Ui, bueno. Bé, això, que des del 2007 s'entrega el premi a una iniciativa social i reconeix una iniciativa en funcionament destinada a projectar i reforçar el món casteller. És un premi que està atorgat per la revista Castells. I el premi a una iniciativa social és per el projecte Fem Pinya dels Nens del Vendrell per haver estat durant els seus primers 10 anys de funcionament una eina de suport social i solidari a col·lectius en risc. Lliuren el premi Dani Ferrarons, membre del Consell Assessor de la revista Castells, i acompanyen el lliurament Kenneth Martínez, alcalde del Vendrell. Recull el premi Valentín Usson, president dels Nens del Vendrell. Alcalde, que ve un president, eh? Ojo, que ve un president. Premi Iniciativa Fem Pinya, un projecte molt bonic dels Nens del Vendrell que fa uns quants anys ja que estan tirant endavant. Valentí, si tu vols dir-li alguna cosa a l'alcalde, saps allò d'abans, Altafulla, no sé, tu mateix, eh? Demana, Valentí, ara és el teu moment, eh?
Ja ha començat a demanar, fantàstic. Tenim la fotografia. Gràcies als tres també per acompanyar-nos. Moltes gràcies. Quan parlem amb l'Aina i preparem les diades, sempre ens diem allò de som uns privilegiats i tenim molta sort de poder fer la feina que estem fent i aquest privilegi d'explicar-vos les proeses que feu les colles castelleres del nostre país, els castellers i les castelleres. Perquè totes les temporades castelleres ens deixen sempre imatges per a recordar, grans imatges per a recordar, imatges que, com deia, moltes vegades tenim el plaer, l'honor, la satisfacció de poder explicar nosaltres des de la televisió gràcies a les retransmissions que fem en directe. És el moment d'entregar el premi Imatge de la temporada, aquella imatge que, per estètica i espectacularitat, ha tingut un gran impacte audiovisual durant la temporada. L'atorga TAC12, que és la televisió pública del Camp de Tarragona, i la xarxa de comunicació local. Forma, quadra't, lliuren el premi als jefes, Xavier Balló, director de TAC12, i Joana Vallès, que és cap de continguts de la xarxa de comunicació local. Si us plau, vaig a col·laborar-me. Vigila amb la pregunta, Carles, que ens queda tota la temporada, eh? Demana més calés, que abans a veure si ha funcionat. Els vostres peus, els vostres peus. Joana, Xavier, escolta'm, hem vist moltes imatges ja, tenim ganes de, amb l'Aina d'explicar moltes imatges més. Suposo, Joana, responsable de continguts de la xarxa, que ens deixaràs fer alguna coseta més, no? Escolta, es respira molt ambient casteller. M'encanta, bueno, la tot gràcia, bé, és lo xulo, és lo xulo. Ei, guai. Us deixarem fer? Pues sí, estem preparant una nova temporada, no només amb les retransmissions castelleres, sinó també amb nous productes com ja vam fer la temporada passada. Minidocumentals, càpsules, explicant el món casteller des de qualsevol excusa ho farem. Perquè, bueno, com ja sabeu, les televisions locals i la plataforma La Xarxa Més, el que portem a l'ADN es diu Castells. Ho vam portar, ho portem i ho portarem. Som els vostres referents audiovisuals i espero que us agradi tot el que estem fent. Moltes gràcies. Un aplaudiment. Als jefes. Un aplaudiment als jefes. Quedem-vos aquí. Ah, espera. Per cert. No, si s'ha... Valtros dos esteu preparats per la propera temporada? Ah, moltíssim. Sempre. I el Toni, que està per allà, també està preparat també per la temporada? On està el Toni? També, allà, també. A punt. Nosaltres vale. Sempre a punt. Ara ens heu aplaudit a nosaltres, però res, qui mereixen un veritable aplaudiment són els que estan retransmetent les diades. Va, tira. Ai, el colorete se m'ha pujat, ja tu. Ja està. Va, moment important, perquè... Ara us haureu d'apartar una mica cap allà. Sí. Us haureu de posar una mica cap allà. No. No, ara, està tot controlat. Està tranquils, tot... no patiu. O sigui, com quan fem les diades, deixeu-nos fer. No patiu. Deixeu-nos fer allà una mica al costadet, ja està. Perquè serà la pantalla qui desvetlli que el premi Imatge de la temporada és per... Silenci absolut. La fortalesa, amb els seus baluars, situa els quarts. Tenim les tres cassoletes situades i només queda que l'Enxaneta faci una aleta. El seu camí pels núvols d'aquesta fortalesa del món casteller. Acaba de fer la primera aleta. Canvia d'un pont de bala a l'altre. Busca la segona aleta, senyores i senyors. La dimensió desconeguda. La segona aleta. No m'ho crec. No m'ho acabo de creure. Segona aleta de l'Enxaneta. Baixa del pont de dalt. La dimensió desconeguda. I la fan, que el fan, el 9 de 9 en folre, la història dels castells una altra vegada! Sí! 9 de 9 en folre, no m'ho acabo de creure, se m'acaben de posar els pèls de punt. Increïble, històric, són majestuosos els castellers de Vilafranca que han tornat a signar un nou capítol per la història dels castells. Com dèiem, lliuraran el premi Xavier Balló, director de TAC12, Joana Vallès, cap de continguts de la xarxa, i acompanyen el lliurament Àngels Dalmau, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Vilafranca. I ara podeu venir aquí al mig, sisplau. Ara sí, ja podeu venir.
perquè la imatge de la temporada és el 9 de 9 en folre carregat pels castellers de Vilafranca. Però va aconseguir coronar una nova estructura que ens regala noves mirades i perspectives de l'activitat castellera. Recull el premi Siscu Benet, he de dir, cap de colla encara, dels castellers de Vilafranca. Siscu. Veniu, veniu més endavant, que us hem marcat aquí, endavant, aquí, sí, molt bé. Per la fotografia. Molt bé, aquí. Molt bé, Siscu, es nota que lideres. Doncs aquest reconeixement, gràcies als que heu lliurat el premi, em quedo amb el Siscu, si no us sap greu. Siscu, et veig més tranquil. Home, fa una cara d'alegria, mira quina cara fa. Igual que sempre. Igual que sempre, perfecte. Molt bé. Aquest castell es descarrega un guany? Bueno, espero que sí. Espero que Sant Fèlix digui. Ah, Sant Fèlix, eh? Bueno, Sant Fèlix, nosaltres... És el Déu que tu t'encomanes. Nosaltres creiem en Sant Fèlix. Bueno, no ho sé, és un castell molt difícil i s'han de donar moltes circumstàncies. Sí que és veritat que és tota una revolució. Ja vam fer una revolució l'any passat i crec que al món és important que hi hagi revolucions i a vegades, doncs, per molt que vulguem disciplinar a tots aquests tumultuosos que fan revolucions, jo crec que és molt important creure en aquestes coses i veure que no hi ha límits. Ja va passar amb el primer 4-9 en folre, que els que van veure hi molta gent que es deia que es podia morir i que ho hem de viure, no ens podem morir, que queden molts castells per fer. Siscu, moltes felicitats per aquest premi. Tu creus que això també farà que la resta de colles s'animin a buscar-lo? No, no en tinc cap dubte, és a dir, és la primera vegada que hi ha 20 minuts de càmera fixa veient com es munta un peu i ho tenen gravat i regravat i estudiat per atacar-ho. Ara, ara ja saben com fer-ho, doncs jo no tinc cap dubte. És una carta més que s'ha de portar, no en tinc cap dubte. Felicitats. Gràcies a vosaltres. Gràcies, Siscu. Nou de nou en folre carregat dels castellers de Vilafranca és la imatge de la temporada. Estem a la recta final de la nit de castells. Ens queden un parell de reconeixements importants, són importants. Demanem la presència a l'escenari de l'editor de la revista Castells, que és en Santi Terraza, i també del membre del Consell Assessor de la revista, que és l'Eloi Miralles. Eloi, si us plau, que també s'estava mirant el vídeo amb uns ullets, com es mirava el vídeo l'Eloi i el Santi, perquè ells seran els encarregats d'entregar el penúltim premi de la nit, que és el Premi Especial. Santi, vine un segon, perquè aprofito, editor de la revista Castells, avui 17a edició de la nit de Castells, amb aquesta complicitat ja, Ajuntament de Valls, revista Castells, TAC12, la xarxa de comunicació local, 11 premis, 7 jurats, 80 colles més o menys, ja avui representades, han vingut des de Madrid, que també té molt de mèrit i és d'agrair. Moltes colles, molts colors, moltes imatges. Vaja, allò que diem sempre de la nit de Castells és una nit de retrobament, es demostra una vegada més. És un punt de trobada del món casteller en el dia en què ens veiem, diguem-ne, vestits de civils. Perquè ens acostumem a veure sempre amb la faixa posada i aleshores el dia que ens veiem, doncs, fora d'una actuació. I és un moment de reconeixements. El que passa que de reconeixements en faríem molt més. Com que veig que anem bastant ràpid, jo crec que de cara a l'any vinent podem colar encara un parell o tres de premis més. Perquè, vaja, encara hi han quedat coses que segur que podríem premiar. Sigui com sigui el que hem premiat, doncs, vaja, aquest 9 de 9 en folre, que se n'ha de dir, no?, amb tot el que suposa. El pilar de 8 que va descarregar la colla Joves pel seu valor històric també i en el context de la colla. Cabrossos de Mataró, la Torre de 9, importantíssima. I molt destacat, Castellers d'Altafulla. Castellers d'Altafulla és una gran colla. Per ser una gran colla no cal ser una colla gran, pot ser una gran colla sense ser una colla gran i la veritat és que els Castellers d'Altafulla són una d'aquelles colles que mereixen aquest i molts altres reconeixements, com tantes altres colles del món casteller. I Santi, deixa'm fer l'apunt també, perquè és important amb la presència de la figura de Català Roca, també veiem una fotografia, hem vist el vídeo abans, la importància de també tenir aquest premi de fotografia amb un nom d'un il·lustre vallenc, d'un fotògraf que va marcar també la història dels castells.
Sí, a més coincidint amb el centenari que ha estat, que hem celebrat aquest any d'en Pere Català Roca, el fet a més coincidint doncs, que s'ha obert aquesta plaça i per tant jo crec que en Català Roca mereixia uns quants homenatges. Li van fer en aquella, com abans estava recordant, en la tercera nit de Castells, doncs va guanyar el Premi Trajectòria i per tant doncs, visualitzar-ho ara aquest any amb motiu del seu centenari jo crec que queda una mica rodó i tanquem, acabem de tancar el cercle. Gràcies, Santi. Felicitats també per la feina. És important. Felicitats. A vosaltres. Gràcies, Santi. Doncs amb el Santi i amb l'Eloi entregarem el penúltim premi de la nit. Sí, perquè els tenim damunt de l'escenari per entregar el Premi Especial de la Nit de Castells, que premia un fet rellevant del món casteller pel seu impacte o transcendència i que l'otorga la revista Castells. Us demanem que us poseu una mica al costat perquè aquí hi ha un vídeo i així el podeu veure amb tota la calma i tranquil·litat. Perquè el Premi Especial de la 17a edició de la Nit de Castells és pel Museu Casteller per haver culminat amb excel·lent resultat un anhel iniciat fa prop de 50 anys de la mà de Pere Català i Roca. Premi especial de la Nit de Castells, d'aquesta 17a edició de la Nit de Castells pel Museu Casteller de Catalunya, recullen el premi els representants de les entitats i institucions que han impulsat el museu. Per tant, Ajuntament de Valls, Generalitat de Catalunya, Diputació de Tarragona i Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya seran les persones encarregades de recollir aquest guardó, Premi Especial de la Nit de Castells. Vull creure que tothom que està aquí ha anat al Museu Casteller de Catalunya. Correcte. Suposo que hi ha anat tothom. Que nosaltres l'any passat, home, no recordes l'any passat, Carles? Encara l'alcaldessa encara diu d'on heu tret les claus. Ens hauríem d'haver fet les còpies de les claus. Efectivament. Mentre es fan la fotografia, l'any passat el Carles i jo vam ser dels primers en entrar al Museu Casteller. Sí, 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 espero que hi hagueu anat tothom. També vam fer l'estrena, que vam fer moltes coses. Efectivament. Doncs Museu Casteller de Catalunya, el premi. Moltes gràcies a tothom. Santi, Eloi, moltes gràcies. Adelaida, Òscar, Rubén, gràcies també per haver-nos acompanyat. Jo em quedo amb l'alcaldessa. Espera, que es fan la salutació, això és molt... Això és com de... Quan comença un partit, saps allò que es comencen a saludar tothom? Alcaldessa, gràcies. Eloi, gràcies també. Moltes gràcies. No té claus enguany, eh? No. Dolors, tranquil·la. Ja està, això ja està. No, ja està, ja està, això ja està. Bé, com venim d'això, fa il·lusió, no? Museu, ja el tenim obert. Ara ja no li preguntaré més. Què, el museu? No. Què, el museu? Està obert. Ja està, obert. Ja no li pregunto. No, cal. Que no? No cal. Pregunta el que vulguis, va. Va, molt bé. No, el que estàvem preparant la gala amb l'Aina durant aquesta setmana i, bueno, ella viu a Valls, jo no, jo vinc a Tarragona, i soc de Tarragona, i li deia, no, si és que Aina, al final, castellerament parlant, hauré de venir cada mes a Valls per una cosa o una altra. O sigui, que estem completant ja una mica tot l'any, perquè el gener estem a Valls, perquè el juny estem a Valls, el juliol, parlem de Castells, juliol estem a Valls, a l'agost, sempre estem a Valls parlant de Castells. Carles, t'he de dir que és un plaer que sigueu a Valls, sabeu que és casa vostra. Mira, jo sempre dic que Valls és passió. És així. Amb els castells, a la plaça, quan fem castells, a Valls. Per tant, també és passió com se viuen els castells a la plaça del Blat. Abans ho he comentat abans amb altres companys vostres, les quatre grans diades que tenim a Valls. Comencem per Sant Joan, Firagós, Diada Nacional i Sant Úrsula. Per tant, i també és passió, i us he de dir que és un orgull com a alcaldessa, doncs que, com has dit, tinguem el Museu Casteller obert,
Gràcies també, deixeu-me agrair a la Generalitat, a la Diputació de Tarragona i a la Coordinadora de Colles Castellers, que entre tots han fet doncs, aquest projecte tirés endavant. No? Per tant, jo estic molt orgullosa que avui estigueu aquí, més de quasi 80 colles del món casteller, perquè el Museu Casteller, jo sempre dic que el patrimoni dels castells és compartit per tot el món casteller. Per tant, portes obertes sempre de Valls, per tu, per l'Aina, per la gent de les colles, pels castellers i castelleres. Per tant, sempre sereu benvinguts i les portes de la ciutat obertes de bat a bat per tots. Molt bé, és veritat. Anava a dir, ara em falta febrer, març, per allò de castells, abril, maig ja s'organitzen diades de colles, ja vinc cada dia. Ara potser algú que em renyarà, però faré un speech. Que t'ho has dit que hi haurà coses noves? Això m'agrada. Doncs te deixo dir això, hi haurà coses noves. No. Sempre té que haver allò. T'ho deixo anar. Però de quin àmbit? O sigui, què passarà? Castells. Castells, no serà tauromàquia. No puc dir res més. Seria raro, Carles. No podem dir res més? No. Ni un titular. Qui s'enfadaria? Bueno, no enfadàs no, però és una cosa que s'està treballant i bueno... Molt bé. Està molt avançat, però, eh? Després, bueno. No tinguis cap dubte, Aina, que després investigaré. Sí, cap dubte. Si algú t'ho diu, avisa'm. Vaja. Va, amb l'alcaldessa i amb el Santi, que em sembla que s'ha quedat amb el Santi. Gràcies, alcaldessa, gràcies, com sempre, per rebre'ns. Que no acabin no de marxar no marxeu, del tot, quedeu-vos junts, sí. Perquè hem d'entregar l'últim premi de la nit. Va, hem d'entregar l'últim premi de la nit. Exacte, perquè... Ara m'he quedat amb les ganes de saber què era. Sí, eh? Jo també m'he quedat aquí amb el cuquet, eh? No m'ho dirà després, no? No m'ho dirà després, no? Ara? No. Val. Bueno. Ja està. Va, som-hi. Som-hi, perquè arriba el moment... Top, sí. De la nit. Va. L'últim premi de la nit de castells sempre és especial i sempre és merescut i sempre és molt intens. És el premi a la trajectòria. Reconeix una figura emblemàtica del món casteller que hagi destacat per la seva sòlida i activa trajectòria fent castells i l'otorga la revista Castells. Aquest premi ja el tenen per aquest ordre Jaume Rosset, Oriol Rossell, Pere Català i Roca, Josep Antoni Falcato, Marcelí Guixens, Francesc Pinyes, Joan Vallès, Quico Pino, Josep Sala, Helena Llagostera, Pere Gasó, Francesc Moreno Melilla, Lluís Liron, Jordi Santís, Juan Romero Juanacho i Quim Vilafranca. Des d'avui s'afegirà a la llista la persona de la qual parlen aquestes persones que veureu en el següent vídeo. Segur que ràpidament sabeu qui és el Premi Trajectòria d'aquesta 17a edició de la Nit de Castells. Ella amb els castells, doncs, jo crec que per ella ho és tot. Abans d'estar involucrada amb els castells, abans d'estar... Ella ja vivia castells, ja sentia castells, ja era... Jo crec que era minyona, entenia el que eren els minyons abans d'haver-hi anat. Part d'haver sigut la primera quarta de la història d'un Pilar de Sis, la primera terça femenina d'un Pilar de Sis, també ha estat la primera quinta de Castell de Nou de la història dels castells, la primera quarta de Castell de Nou de la història dels castells, tot això amb castells que han sigut, evidentment, històrics. No? Ella va pujar 6 anys el primer 2 de Nou, amb Folre i Manilles, el primer gamma extra de l'època actual. No? Va pujar el primer 3 de 10 descarregat de la història, el primer 5 de 9 del segle XX, i ella, ja et dic, per tot el món casteller, se l'han mirat sempre i la gent l'ha reconegut com una gran castellera. Jo sempre pensava, si puja ella, no em deixarà caure, no? Llavors això em donava una seguretat doncs, molt gran. I llavors, a mesura que vas creixent i vas deixant de pis, doncs vaig començar com a ser més conscient del que era la meva mare pel món casteller, no? Tot el que havia fet i lo bona que era tècnicament. Llavors, doncs, a l'hora que vam arribar doncs, a compartir pis, per mi va ser una experiència increïble, no? Perquè podíem compartir i, ostres, em passa això, què podem fer? Ella sempre té com solucions a tot, no? Passa una petita cosa tècnica i ella sap què has de fer. Penso que els castells i la història dels castells també la necessitava amb ella, no? I vull dir que crec que hi va haver com una crida entre tots dos, no? Entre els castells i ella i els castells, i penso que tot i la seva joventut, doncs ha sigut pionera en moltíssimes coses, ha trencat barreres,
ha demostrat coses que poder en alguns moments o en alguns llocs es pensava que no es podien fer i ella ho ha fet, ha demostrat, i això ha obert moltíssimes portes, ha obert camins i ha fet que els castells creixessin, milloressin. També cal tenir en compte que té 5 fills, el que això implica, no? Ara embarassades, deixar fer castells, tornar, i sempre ha tornat als torns del millor de Minyons, pues, al màxim nivell, i això penso que és d'admirar. Obert el camí tant a companyes de la pròpia colla, evidentment, com a noies de tot el món casteller, treballant d'una manera molt apassionada, molt tècnica, sempre molt conscient de tot. No només veu la seva posició, sinó que veu la posició de tot el castell, sap llegir molt bé tot el castell, i això li hem d'agrair perquè ens ha ajudat a tots molt, no? A millorar i a progressar, i sí, sí. És d'aquells castellers que en una frase hauríem de dir que fan gran una colla, no? El premi a la trajectòria en la 17a edició de la Nit de Castells és per a una castellera de reconeguda petjada i pionera en pujar les construccions de màxima dificultat, com ara fa una miqueta més de 25 anys, al quart del 4 de 900 en folre i a 600 del 3 de 10 en folre i manilles. El premi a la trajectòria 2024 és per Amaia Comas, Minyons de Terrassa. Festius de l'Ajuntament de Terrassa. Fem la foto... Poseu-vos aquí al davant. Sí, una mica més endavant. Exacte, exacte, Maia, que seguiu-la. Joan, Joan. Felicitats, gràcies. Em quedaré amb la Maia, si em deixeu. De fet, a Maia, crec que li pots deixar el Santi, ara el d'això, perquè et donaré el micròfon, tal qual. Perquè t'he vist emocionada. M'ha fet plorar una miqueta. Hem de dir que no sabies res d'aquest vídeo. No. Llavors, t'ha fet especial il·lusió. Sí, sí, sí. Pues escolta, et deixo el micròfon, tot allò que se't passi pel cap, tot allò que tinguis ganes d'explicar-nos, perquè aquest és el premi més important de la Nit de Castells i és per tu. Ok, m'havien dit, no cal que et preparis un speech i et farà una pregunta, veig que no hi ha pregunta, així que hauré de dir alguna cosa. De totes maneres, jo pensava amb el títol, no? El títol a Premi de la Trajectòria Castellera, i com tots sabeu, perquè tots feu castells, sabeu que no pot haver-hi trajectòria castellera sense castellers, és a dir, soleta no em puc fer una trajectòria jo, no? Per tant, jo crec que no és ben bé un premi per mi, sinó que el rebo, però em sento terriblement afortunada d'haver tingut l'oportunitat, no? És a dir, tinc l'edat que tinc, és a dir, sent tan joveneta, doncs he pogut viure uns anys preciosos en el món casteller, és a dir, he pogut entrar en el món casteller en un moment en què s'han fet coses meravelloses, no? I de fet segur que tots teniu joves a dintre de les colles que a vegades miren a la gent de la nostra edat, així de jovenets, és clar, i diuen quina sort heu tingut, no? Perquè heu progressat. Jo vaig entrar a la meva colla, que començàvem a fer castells de 8, era un miracle ja fer els castells de 8, començaven a venir els de 9, després hem viscut tota aquesta passió pels castells de 9 i després ens hem aventurat en els castells de 10 i en totes aquestes coses precioses que estem fent, no? Jo he tingut només la sort de ser-hi, he tingut la sort també de participar en una colla en la qual d'entrada, no? malgrat no, afortunadament tinc el gènere que tinc i en aquell moment potser en el meu gènere potser no a les altres colles podien participar del que jo sí he participat. Agraeixo moltíssim a la meva colla les oportunitats que ens han donat, agraeixo moltíssim en el món casteller l'oportunitat que dona a totes les persones, perquè fer castells no és només enfilar-se. Per mi enfilar-se, jo a vegades deia, deu ser el mateix que sent una ballarina quan balla o un futbolista quan juga a futbol, és una activitat, jo què sé, física que m'omple fins a dalt, però també és una activitat social, espiritual o com en vulgueu dir, que et dona vida, no?
i al final la teva vida té molt a veure, no?, amb totes aquestes persones que et relaciones, i formar part d'una colla et fa créixer d'una manera espectacular. Com ha dit la meva filla en el vídeo, que no tenia ni idea ni que ella ho sabia. És que a mi em van dir, és un secret, i jo tan secret que no li he dit a ningú, ni siquiera als meus fills. I avui em deien, com és que no hi són? Dic, cony, perquè era un secret. Dic, no sabia que ho podia compartir, no? I és veritat, no? Ets mare i... No sé, jo de fet, per exemple, després del Pau, me'n recordo, el Pau va néixer el dia 20 d'agost, el 30 d'agost és Sant Fèlix, i per tant l'assaig abans, jo ja vaig fer el 4 de 8 net, a quarts, al meu mare pis. Mare de Déu, mare de Déu. Sí, també recordo. Aplaudim. De fet, en la mateixa línia, no? Jo recordo parir i sempre arribava a planta i després li deia al pare dels meus fills, que ha set dos en particular, no un només, dic, anem a comprovar, i el primer que feia era pujar sobre seu. Sí, estic bé. Molt bé. Aquesta era la mesura. Molt bé. Això recent sortida del part, no? Penso que, bueno, i això ho deia perquè, clar, si jo seguia fent castells, volia dir que ells també tenien que venir a assaig amb mi, no? Perquè no pots fer una altra cosa, i han hagut de créixer dintre de la colla, i en molts casos penso que és una sort, i a moltes famílies els he recomanat, dic jo pels meus fills, fer castells crec que aporta moltíssim. Les nenes, les dues femenines, han pujat, els tres masculins no, però han format part de coses molt bones. Es creix dintre d'un ambient, es veuen coses, no? Aquest esperit conjunt, aquest tothom s'hi val, aquest no hi ha diferències, aquest créixer i compartir, tenir un objectiu comú és bestial, no? I tens un objectiu comú amb la teva colla i tens un objectiu comú amb molta gent més, no? Vas a plaça i veus un castell d'un altre i saps tot el que hi ha al darrere i vibres amb tot això. I jo crec que això és una ensenyança de vida que és... molt gran, no? Molt gran, molt gran, molt gran. Bueno, per tant, que jo sí. Tinc una trajectòria... Estàs contenta. Jo tinc una trajectòria, però no és meva. Sense la resta, sense tots vosaltres i tota la meva colla i tothom, no hi hauria trajectòria. I a part, he nascut quan he nascut, i per això l'he pogut viure, i espero que la resta puguin viure trajectòries tan bones. I per cert, el meu company de pis del 4 de 9 net, del primer 4 de 9 net, és del Pep, i avui ens ha deixat, i li envio un petó també des d'aquí. Doncs abraçada, immensa felicitat. Felicitats a Maia Comas. Premi Trajectòria, que te'l torna el Santi. I que moltíssimes gràcies. Gràcies. Felicitats. Un discurs molt xulo. Un discurs molt xulo. Carles. Vinga. Pues fins aquí la nit de castells. El Santi diu que ens posarà tres premis més l'any vinent. Diu. Vinga. Vaja. Molt bueno, bé. Pues comença't a preparar per córrer. Vinga, va, som-hi. Vinga, fins aquí la nit de castells. Ja tenim tota la feina feta. Hem entregat 11 reconeixements en total. Et deixo seguir fent les fotos. Ara seguiràs fent unes fotos, no? Sí, encara em queda algú pendent de l'àlbum. Deixa'm donar les gràcies també a tothom que ens ha acompanyat avui aquí al Centre Cultural de Valls, però també a través de la seva televisió de proximitat o la plataforma La Xarxa Més. Gràcies a tothom i penseu que ens retrobarem aquest 2024 novament als assajos i a les places, tenint en compte que aquest 2024 és un any molt especial. És un any molt especial, perquè el 2024 és un any de... això. Xa-la-la-la-la-la-la-la, com ens agrada xalar. La clec que camina pel barri sap el que és bo. Camina tranquil·la, sap per què vacila, no té por. Pensar...